la festa de la castanyada arriba a Bianya. Ahir a la tarda es va fer aquesta tradicional festa catalana que va reunir a més d'una cinquantena de nens del municipi al centre cívic de l'Hostel Nou. Els nens varen gaudir jugant, ballant amb el grup d'animació Top Guai, que va amenitzar la festa en contes i balls. Poc després, per concloure el dia, es va fer un berenar. La castanyada és una festa popular de Catalunya que se celebra el dia de Tots Sants, tot i que darrerament se n'ha desplaçat la celebració a la vigília d'aquesta diada, entre el 31 d'octubre i l'1 de novembre. A Occitània també se celebra la castanyada, però no pas associada al dia de Tots Sants, sinó com una celebració o festa de la tardor. Com a la Lluvea dels països anglosaxons, o el Magosto de les terres llauneses i gallecs i el Samaín, també gallec, la castanyada catalana prové d'una antiga festa ritual funerària. Consisteix en un àpat en què es mengen castanyes, panellets, moniatos i fruita confitada. La beguda típica de la castanyada és el moscatell. Pels volts d'aquesta celebració, les castanyeres venen al carrer castanyes torrades i calentes, i generalment embolicades en paper de diari. En molts llocs, el dia de Tots Sants, els confiters organitzen rifes de panellets i fruita confitada.